tant, aquest llarg període de gairebé un segle i mig ens el sintetitzarà i ens l'exposarà aquest doctor en Pedagogia, Premi Extraordinari de Doctorat i Catedràtic Emèrit de Teoria i Història de la Comunicació de la Universitat de Barcelona, exacte, de l'Educació. Com poden llegir en la, en el seu breu currículum que forma part de la carpeta. Benvingut, té la paraula i endavant. Moltes gràcies. Els meus primers mots han de ser de felicitació per haver convocat en el temps, en aquest temps justament en què vivim, aquest fòrum de reflexió sobre la universitat. Ens trobem enmig d'un gran canvi de paradigma cultural i econòmic en què es va enfonsant la societat de la industrialització amb els seus valors i les seves contradiccions i s'obre des de fa anys una etapa històrica nova impulsada per la mundialització i els avenços tecnològics. També políticament el país és, ja s'ha dit diverses vegades avui, el país és en un procés de repensar-se i de residir allà on l'ha portat la història. Vivim, doncs, en una època de mutacions i canvis profunds i transcendents. La universitat també ha de repensar-se per respondre als nous reptes i a les necessitats socials. I no deixa de ser sorprenent que la universitat també que plega, que està plena i aplega innovadors i equips de persones que fan avançar el coneixement, en canvi, i que alhora mantenen una posició crítica, en canvi, això que fan per la ciència i la societat no aborden críticament, en canvi, l'herència cultural de la pròpia universitat i ens comportem de forma tan conservadora en els moments de grans canvis socials com els que vivim. A mi sempre m'ha sorprès doncs, que una institució que almenys des dels darrers 100 anys doncs, es dedica precisament a fer avançar la pròpia cultura, en canvi, i la pròpia ciència. Internament, com a institució, som tan altament conservadors malgrat els canvis externs, i això es reprodueix fa 100 anys i ara també. Veurem a propòsit dels segles XIX i XX, però ho podeu comprovar, com us dic, ara mateix, avui mateix i en els nostres dies. En el segle XIX, amb la llarga crisi de l'antic règim i la construcció de l'estat liberal, el model universitari espanyol es basarà, com no podia ser d'una altra manera, en la universitat francesa, que hem vingut a anomenar, o mal anomenar, com a model napoleònic basat en la docència i la professionalització. Aquesta universitat espanyola, que s'aixeca al segle XIX, serà molt estàtica i impermeable als canvis. De fet, perviurà amb pocs retocs, excepte alguns parèntesis que ja aniran apareixent al llarg del dia d'avui, però la línia gruixuda perviurà amb pocs retocs fins a la Llei General d'Educació de 1970, els anys finals, com sabeu, del franquisme. Malgrat el complex i dolorós trànsit espanyol de la societat de l'antic règim al liberalisme, la societat feu seva l'organització del sistema educatiu tal com el dissenyaren els revolucionaris francesos en tres nivells: ensenyament primari, secundari i superior. Una organització que Napoleó porta arreu d'Europa amb el seu imperi. Una organització no molt democràtica, que ara a l'hora de la veritat era i és una educació dual, adreçada a grups socials diferents. La instrucció primària per les classes populars com a tram, terminal i finalista, sense que això que estic dient negui l'avenç que aquesta aportació va significar per l'extensió de l'escola elemental i l'alfabetització en països europeus amb més intensitat i amb almenys Espanya i Catalunya. I per l'altra banda, el sistema té l'ensenyament secundari i superior per les classes mitjanes i altres, nobles, etc. Per això, bona part del segle XIX, la Universitat de Barcelona, com la resta de les espanyoles, té associada l'educació secundària.
àdhuc moltes vegades amb el mateix professorat. No cal que recordem la connexió entre educació i qualificació professional i remuneració salarial. I també s'heretà de França amb moltes més dificultats i resistències que l'educació s'havia d'estructurar com a sistema públic controlat per l'Estat, malgrat que existissin escoles privades. Si hem de fer una anàlisi de la Universitat Catalana del segle XIX, aquesta que s'iniciarà a Cervera durant els primers anys del segle i que ara ens ha parlat i recollia Joaquim Prats, també s'ha d'encloure en aquest segle XIX, evidentment. Però, d'una part, la conformaria els estudis universitaris que resten a Barcelona, sota el significatiu títol, com sabeu, de Barcelona sense universitat i la restauració de la Universitat de Barcelona. Ferran Soldevila ens ha deixat un minuciós mapa d'aquests estudis. A més d'assenyalar les circumstàncies anteriors a la supressió de la Universitat de Barcelona, trenca amb la mitificació romàntica de Cervera, n'avalua el seu paper dins la Renaixença, tot seguint, jo crec, amb accés a Llucià Gallissà i les institucions d'ensenyament i cultura superiors que resten i sorgeixen a Barcelona i sorgeixen a la Barcelona sense universitat. I fa una suggestiva visió de la cultura del liberalisme que marca la primera troncada de la restauració i la restauració definitiva de la universitat el 1837. La tesi subjacent a la monografia de Soldevila és presentar la restauració universitària barcelonina com una empresa que impulsen dues forces de progrés social. Recordeu que aquí estem en plena guerra civil. D'una banda, el liberalisme i, per l'altra, la vindicació de Catalunya. L'ensenyament universitari, tant a Cervera com a Barcelona, és mostrat per Soldevila en la seva tasca preservadora de la cultura nacional. Renaixença i liberalisme són en la visió teleològica soldevilenca i en les seves paraules confluència d'anhels alliberadors en tot el que tinguessin d'imprecís, de vacil·lant i de desorbitat, però també en tot el que tenien de fecund, de fecund i esdevenidor. Ja s'ha fet fa uns moments alguna consideració sobre aquesta visió. En el restabliment de la Universitat de Barcelona, com tots sabem, suprimida per Felip V, cal que esmentem en primer lloc el curt període de 1822 i 1923, durant el trienni liberal, ara mateix se n'ha fet referència, en què la universitat s'instaurà en un edifici adequat, en les aules cedides o forçades a cedir pel seminari conciliar a l'antic col·legi jesuïta de Betlem a la Rambla, però també en altres aules d'institucions docents, com ara la Junta de Comerç. El curs 1823-24 s'havia aconseguit adequar l'exconvent de Sant Josep, el que ara és el mercat de la Boqueria, s'havia aconseguit agençar-lo per tard-li d'adequar-li i allotjar-li la universitat. Però el curs no començà amb la ciutat assetjada per als absolutistes. La realitat és que el desembre s'inaugurava el curs de nou a Cervera. Una etapa aquesta en què la societat civil s'aboca a la reconstrucció de l'educació, que es veu com una eina per crear sentiment social vers el constitucionalisme, i la universitat havia de ser la peça que coronava tota aquesta acció. Tots els estudis realitzats hem d'anar aprofundint encara més en la recerca de la situació universitària i de tot el conjunt de l'oferta educativa del trienni. Caldria esperar, com sabeu, la mort de Ferran VII i els governs liberals que sostenia Isabel II, per un primer restabliment parcial de la universitat el 1836 amb els estudis de jurisprudència, i l'instauració definitiva del 1842 pel trasllat de Cervera. Trasllat que no s'acompleix totalment fins al 1846 amb l'assumpció de la hisenda cerverina, una cosa justament no pas poc important. La universitat es restableix, doncs, en un període molt llarg, amb molta dificultat i molt a poc,
i alhora un període socialment molt crític i tensionat per la violència. L'any anterior, d'aquesta instauració definitiva, l'any anterior, la revolta popular incendia els convents i la fàbrica Bonaplata. I gràcies a l'impuls de l'Ajuntament, l'Acadèmia de Bones Lletres i l'Acadèmia de Ciència i la Junta de Comerç arriba a ser una realitat. Termes, Alcolea, Casasses i Lluc, amb aquest preciós volum que va editar la Universitat de Barcelona fent una visió de la seva història, ja han apuntat que la restauració es fa en un moment en què el model educatiu liberal està per definir per l'enfrontament entre els moderats i progressistes, i especialment, i evidentment, i molt tocat, per al desenvolupament de la Guerra Carlina. Assenyalen el retorn de la universitat com un indicador de la, i cito, de la consolidació de l'hegemonia d'un espai urbà, fixeu-vos del que plantegen, sobre, ara dic jo, evidentment, sobre la ruralitat. I l'anàlisi em sembla molt suggerent, és a dir, encara que sembla una mica mimètic, però realment és un bon enquadrament per entendre el que està passant. Les corporacions cultes de barcelonines, que pressionen pel seu retorn, pel retorn de la Universitat a Barcelona, veuen la institució universitària com la plataforma de coordinació, estic citant, poden creure en un principi de les activitats ja existents com un element més que contribuís a suavitzar les grans tensions socials ambientals. O sigui, fixeu-vos un altre factor afegit com a forma de cohesionar, de donar cohesió a la mateixa societat barcelonina. S'evidencia en aquell primer decenni la dificultat d'encaix entre la Universitat de Barcelona amb el context social que l'acull. Potser no hauríem de perdre de vista que en una Barcelona i una Catalunya que comença a vestir una estructura industrial, la universitat anava adreçada directament a formar professionals liberals, teòlegs, juristes, metges, farmacèutics i gent de lletres en general. L'èlita mercantil, industrial i econòmica emergent, tot i valorar la importància de la universitat, sentia que aquesta era molt lluny de respondre a les demandes i reptes polítics, econòmics, socials i tècnics que tenia plantejada l'edificació del capitalisme i la industrialització. Per als seus fills, la nova burgesia mercantil industrial cercava una formació secundària finalista i més adequada a les seves demandes. I això passa aquí, a França i a la Gran Bretanya. Demandes, per això, en produir-se la crema de convents de 1835 i esfonsar-se l'estructura educativa que tenia la burgesia, de retruc amb elles les escoles elementals populars i gratuïtes dels convents, recordeu allò que havia fundat el bisbe Climent, que encara perdurava, doncs ràpidament el desaparèixer aquest edifici de l'educació secundària que és la formació de la burgesia, no pensen pas en la universitat, sinó aquell mateix any es crea l'Institut Barcelonès, amb professorat de primer ordre i un pla d'estudis que dona una sòlida formació que respon a una visió innovadora, utilitarista i trencadora amb tradició. Enfront del llatí apareixen les llengües cotidianes, el francès, la taquigrafia, etc. Un pla d'estudis pensat per portar un negoci, per entendre's. No? Es basa en l'experiència de Jovellanos, l'Institut Barcelonès, és a dir, els plantejos que fa Jovellanos al segle XVIII a Gijón, i fou dirigit per Eduard Jaume Andreu i Martí Xalà. Ja veieu que no, dues figures, evidentment, de primer ordre en el moment. També donaren resposta a la modernització de la secundària al Col·legi Carreres a Barcelona, un col·legi privat, el 1835, com ho era l'Institut Barcelonès, l'Institut de Figueres, el 1839, que també n'és privat, i una línia, i enceten una línia que durant el segle XIX continuaran els grans col·legis per la burgesia, com el de Batllemia de Mataró, i en la restauració les grans institucions religioses
que ompliran i encara omplenen el passeig de Sant Gervasi. És a dir, això és el que necessitava i volia la burgesia per als seus fills. Com assenyala Jordi Monés, la Junta de Comerç, des de 1805, va iniciar una política escolar per satisfer les necessitats educatives de la burgesia industrial i comercial, els quals no sempre eren en el mateix sentit. És a dir, són dos burgesies que remen en sentits contraris a vegades. Al final del regnat de Ferran VII, la burgesia industrial assoleix un major pes. La pròpia oferta formativa de la Junta no acaba d'acoplar-se a aquest canvi a les noves realitats econòmiques. Les mesures centralitzadores de 1847, com sabeu, portaren a la seva supressió, però l'Estat no cobrí les necessitats del procés d'industrialització. És a dir, suprimiren aquestes escoles, però no sortia el model, malgrat la creació, com ara veurem, d'algunes escoles. Perquè recordem que el 1835 no s'establiren a Espanya les primeres escoles tècniques superiors i una codificació de tots els àmbits educatius i acadèmica o professionals, que donen vènia professional, no es realitza fins al 1857, com sabeu, amb la coneguda Llei Moyano. En 1845 es fixa el mapa universitari espanyol, el districte universitari de Barcelona comprèn el Principat i les Illes i és l'única que hi pot haver. En aquell moment, la Universitat Catalana comprenia les facultats de Teologia, Dret, Medicina, Farmàcia i Filosofia i el rector era nomenat governativament pel Ministeri, o sigui que ja tenim també il·lustres precedents, com s'acaba de dir aquí. De la lentitud de l'expansió de les escoles superiors tècniques, això que per aquest país era una necessitat, ens són una mostra aquestes dades de 1860, o sigui, més enllà de mig segle. Hi havia a tot l'estat espanyol 10 facultats de filosofia i lletres, 7 de ciències, 4 de farmàcia, 7 de medicina, 10 de dret, 6 de teologia, però vegeu que d'escoles superiors n'hi havien 6 d'enginyers industrials, una d'agrònoms i una d'arquitectura, i aquí s'ha acabat tot. El curs 1838, la universitat és allotjada al convent del Carme, conjuntament amb l'Escola Normal de Mestres i l'Institut de Secundària. Un edifici poc adequat, en part enfrondat i que, a més, continua desmoronant-se i que hi romandrà fins al 1874. Des de la Universitat de Barcelona, com la resta de l'Estat, viu fins a 1857, data de la Llei Moyano, una lenta i dificultosa evolució des del model de l'antic règim. Perquè recordeu que la universitat, a l'antic règim, era l'única gran institució educativa que realment existia. I aquest és el cas justament de Cervera com a model, que incluïa la preparació per al seu ingrés. La secundària és una herència napoleònica, com hem dit. La universitat que defineix la Llei Moyano és una síntesi del seu procés històric durant el segle XIX. És a dir, des d'aquell model de l'absolutisme, el que fa Moyano no és realment construir una nova i dissenyar una nova universitat i un nou sistema educatiu, sinó que Moyano no inventa res, sinó que el que fa és recollir l'experiència sota governs moderats o progressistes, l'ordena, racionalitza el mosaic de dispositiu que hi havia, que s'ha anat elaborant, i jo crec que d'aquí és el secret de la seva vigència, perquè recordeu que va ser vigent durant més de 100 anys. Una llei d'educació que incluïa tot el sistema que és vigent durant 100 anys. Manuel Puelles, que ens ha ofert una visió interpretativa dels orígens i com s'ha construït el sistema educatiu espanyol, indica que el liberalisme que dibuixa el sistema educatiu a les Corts de Cádiz, hereu de la Il·lustració i de bona part de les idees de la Revolució Francesa, no es fa des d'una nova visió de l'Estat, de la societat i l'economia. Perdó, ho fa des d'una nova visió de l'Estat, de la societat i l'economia. Parteix de fer una universitat que corona un sistema educatiu, el que ell anomena nacional, basat en una nova cultura política fonamentada en la llibertat, la igualtat i la propietat.
Tots sabem del fracàs de les polítiques que volien implementar el model de societat, d'estat i d'educació que es dissenyà a les Corts de Cadis, de la que tenim un breu i dificultós desplegament a la Universitat de Barcelona, restaurada al trienni liberal. El liberalisme gadità crear un sistema educatiu nacional, ja que la universitat i tota la xarxa educativa està vinculat directament a les directius de les Corts, o sigui, a les directius polítiques de les Corts, o sigui, independent del poder executiu. Això pues, crec que és molt suggerent, aquest anàlisi, perquè per primer i únic cop es dissenya un sistema educatiu i una universitat en què no penja del poder executiu. Però a la mort del Ferran VII es construirà, com sabeu, una universitat i un sistema educatiu totalment estatal, a la mort del rei absolutista. El 1834 el liberalisme governant acotarà i limitarà la ciutadania i el subjecte polític i amb ella els objectius de democràcia i igualtat en què es fonamenta el liberalisme de les Corts de Cadis. La Universitat de Barcelona anirà convertint-se així en un organisme de l'Estat sotmesa al poder executiu, si no vols, per força. Aquí en podeu tenir uns exemples. Albert Pujol, el primer rector, Martí de Xalà, primer secretari i un dels més il·lustres professors, seran represaliats el 1840. Aquí doncs, teniu, repeteixo, una mostra del control ideològic del professorat que s'encetava sota el mal anomenat moderantisme. En el marc de la Guerra Civil, la crisi econòmica i colonial i la intervenció de l'exèrcit en la vida política es diluïren els ideals educatius que portaren a restablir la Universitat de Barcelona. En paraules de Puelles, és nacional, lo nacional cedirà su lugar a lo estatal. El model per la universitat i per tot el sistema educatiu no pot ser altre que el napoleònic que posa a una i a l'altra al servei de l'Estat, entre altres coses per la creació de l'èlita burocràtica que acabarà dirigint les institucions de governs i civils i militars de tot el país. Fet que portarà gradualment a una valorització governamental de la universitat en la segona meitat del segle XIX. L'esplendorós edifici, ho comentàvem tot fent un cafè, l'esplendorós edifici universitari d'Elies Rogent, entre la vella i la nova Barcelona, és tot també un símbol, és tota una icona del rol social que ara es vol atribuir a la universitat. La Universitat de Barcelona és una mostra de com fou recepcionada l'obra de reforma universitària educativa en general del sexenni democràtic. Els postulats educatius de la Gloriosa, malgrat el seu fracàs, s'han recollit, com tots sabem, per posteriors intents de reforma universitària educativa. La revolució iniciada el 1868, substituí l'ultraconservador rector González Huebra per Fernández de Castro Verde i després per Bagnés de les Cases, que no aconseguiren superar un claustre de professors profundament i militantment conservador. Recordeu el seu origen. Un claustre insubordinat que faria ingovernable la universitat el rector Castro Verde. Un exponent del clima universitari fou la resposta a l'enquesta de projecte de llei del ministre Zorrilla, que passa el que avui en diríem a consulta del seu projecte de llei, on la resposta que se li donava des de la Universitat de Barcelona s'impugnava els plantejaments reformadors des de les seves pròpies bases, o l'oposició manifestada al discurs del creusista Fernández de Castro, rector de la Universitat Central, en què escriu i publica el propi claustre de la Universitat de Barcelona. I la mateixa llibertat de càtedra que consagra la revolució i el sexenni serví justament per difondre un pensament en línia amb el sector més conservador, amb els sectors més conservadors i dogmàtics del catolicisme i clarament posicionats contra qualsevol perturbació, en paraules del professorat del claustre de la universitat, qualsevol perturbació pròpia dels temps i del nou ordre establert. Una etapa que fa reflexionar sobre que una cosa és la difusió de les idees
i una cosa molt diferent al canvi de mentalitats històricament, que són processos molt lents i molt llargs, cosa que segurament també ens hauríem d'aplicar hores d'ara. La llibertat d'ensenyament propicià la fundació de la Universitat Lliure de Girona, però recordeu, per fer una universitat basada en pressupostos conservadors i catòlics, continuadora dels valors de l'etapa anomenada moderada, malgrat els intents de l'Ajuntament gironí. La política moderada i el canovisme de la restauració, avançant un pas més, convertiran la qüestió universitària en un dels problemes permanents de la societat espanyola i catalana del segle XIX, que compta amb una àmplia bibliografia, com ha citat el professor Figueres fa un moment. Només cal recordar alguns fets de tot un rosari llarguíssim. El govern Narváez de 1864 prohibeix al professorat parlar sobre el concordat, parlar del concordat del 1851 dintre de la universitat, però també a fora, que portarà a la matança, les protestes que s'aixeca portaran a la matança de 14 estudiants a la plaça del Sol madrilenya la nit de Sant Daniel, o bé l'expulsió de catedràtics creusistes el 1868. Els episodis més coneguts de la restauració són, com sabeu, la circular del ministre Orobio de 1876 sobre el control ideològic del professorat, que portà la desobediència civil a una colla de catedràtics encapçalats per Francisco Giner de los Ríos, que foren expulsats i, com tots coneixem, és l'origen de la institució Libre d'Ensenyança. O la del catedràtic de la Universitat de Barcelona, Odón de Buen, que no sols defensava la teoria evolutiva de Darwin a casa nostra, sinó que s'atreví a publicar-ho el 1896 i 1898 al seu manual Història Natural, editat d'aquesta ciutat per Manuel Soler. Com tots també sabeu, fou separat de la docència per pressions de l'Església. El seu llibre va figurar a l'índex de llibres prohibits i finalment reintegrat per l'onada de protestes aixecada a Barcelona, inclòs l'apedregament del Palau Episcopal. Però, certament, al costat de l'encotillament de la vida universitària del segle XIX fins a la Segona República, també cal apuntar la tasca de rigor i erudició de bona part del seu professorat, com assenyala també que si la Renaixença s'inicià almenys tímidament a Cervera, com proclamà el primer rector Albert Pujol al solemne acte de la instal·lació de la Universitat Literària de Barcelona el 1837, també s'acompliren els seus auguris que deia aquell discurs de que esdevingués un dels seus més brillants fogars, ja que altres fets, trobem un bon gruix d'universitaris que acabaran construint el fonament del catalanisme polític. Cal que recordem la conservació, per exemple, del dret català amb Martí de Xalai i Duran i Bans, i la recuperació de la literatura medieval amb Milà i Fontanals i Rubió i Ors, per posar-los d'exemple. Com acostuma a passar, em voler fer una síntesi d'un llarg període com ara estic fent i com és aquest cas, acostuma a passar que l'escala del mapa que es traça no permet veure com aquesta descripció general i genèrica condicionava el dia a dia de la pràctica docent de la universitat. A vegades, les experiències personals són una bona manera d'entendre com es traduïa la situació universitària descrita. Dos testimonis qualificats ens aporten a l'experiència de la seva universitat, de l'experiència seva a la universitat del darrer terç del segle XIX i del primer terç del segle XX, i que ara ens vindran a visitar, si em permeteu dir-ho així. Què és la universitat? Es preguntava Josep Puig i Cadafalch el 1835, en unes jornades que ha citat el professor Figueres en un cicle de conferències a l'Ateneu Barcelonès. La resposta, us haig de dir francament, que avui dia és difícil. No sé si nosaltres la podríem respondre, si no, proveu de respondre què és la universitat, no? Una cosa que potser hauríem de posar al frontispici abans d'entrar, no? De les nostres universitats, hauríem de posar com els temps antics, abans d'entrar, sigueu capaços de respondre a aquesta pregunta. I per això el que fa Puig i Cadafalch és recórrer a comparar-la, la que ha conegut, amb les grans universitats que havia vist, Harvard, la Sorbona, Friburg, entre altres.
per contestar-la, com us dic, amb la de Barcelona, de la qual era estudiant. Puig ens dona una realista descripció de la Universitat Barcelonina i de l'Espanyola vestida durant el segle XIX. Ho fa des de la seva experiència personal, doncs ingressar com a alumne el 1884 a la Universitat de Barcelona, on es llicencià en Ciències Físico-Matemàtiques, en Ciències Físico-Matemàtiques, i es doctorà naturalment a Madrid. Recordeu que només es podia fer el doctorat com a fruit de la centralització a Madrid, però fixeu-vos bé, mai a Ilàs entrar en un laboratori de física, és a dir, feu tota una llicenciatura i un doctorat i mai posar els peus en un laboratori. Evidentment, coneix els límits materials de la nostra universitat, però reconeix que és, i cito, l'establiment que la nostra ciutat difon la ciència social i afirma rotundament que la universitat no compleix el seu fi i està segur que dins l'estat espanyol està segur que fins i tot l'estat espanyol pensa el mateix de la Universitat Espanyola en aquests moments. I fa veure com els esforços reformadors de les darreries del segle XIX i dels primers decennis del XX són accions, de fet, enfrontades amb la universitat per mirar de transformar-les com ara la Junta de Ampliación de Estudios que ell posa d'exemple. L'altre convidat d'avui és Joaquim Xirau, que avui també ha estat citat des d'aquesta taula, que, com sabeu, fou degà de la Facultat de Filosofia i Lletres i Pedagogia i un dels pedagogs impulsors de l'obra educativa de la Generalitat Republicana. També ens aporta el seu testimoniatge de com era la Universitat de la Restauració. Era, per sobretot, un centre administratiu de l'Estat dirigit des del Ministeri i minuciosament reglamentat. Els seus membres vivien isolats i sense sentit de cooperació. Es limitaven, fora de destacades excepcions, a explicar el programa aprovat per la facultat a classe i examinar els alumnes. Els exàmens acabaran, ens diu, dominant la universitat i el propi professorat. Cada any els mateixos programes abocaven a la rutina i, a més, abocaven a publicar llibres de text de la seva mateixa assignatura. Sin exámenes, se dice, ¿quién estudiaría? Habría que cerrar las universidades, escriu Giner de los Ríos, recollint el sentit general dels seus col·legues professors universitaris del seu temps. Tots coneixem prou com aquests plantejaments educatius basats i fonamentats en els exàmens, majorment orals i amb una gran arbitrarietat del professorat, acaben pervertint la finalitat de la universitat com a institució formadora i propagadora del saber. Una universitat on l'alumne comprova que no es tracta de saber, sinó d'aprovar els cursos. Sols cal recórrer els elencs de textos escolars universitaris del segle XIX i el primer terç del XX per veure com era un sistema larvat de suborn, l'obligatorietat de comprar els llibres de text i els programes del professorat que havia d'examinar, o la pràctica de la recomendació i altres formes de corrupció que trobem ressenyades a la literatura i a la premsa satírica sobre el professorat universitari i dels instituts de secundària. Per això podem entendre que una de les mesures de reforma de la Universitat de Barcelona en temps de la Segona República sigui precisament la supressió dels exàmens com una manera de trencar l'herència decimonònica. Fent una mica de memòria enrere, la restauració monàrquica del 1875 es fonamentava en l'ultraconservadorisme ideològic com a forma reactiva de neutralització de les llibertats personals i col·lectives assolides en el sexenni democràtic. Aquell mateix any, la circular del ministre Orobio, que hem citat, que controlava governativament els programes i continguts de les assignatures, com ja hem dit, provocar la fundació de la Institució Libre d'Ensenyança. El propi Giner de los Ríos és empresonat a Càdiz, es diu ràpid això, i no oblidem, per tant, que la violència i la coacció és una de les formes de control de la universitat. No es tracta només d'escriure coses en paper, sinó que cal la repressió i la violència perquè això sigui així i si cal l'empresonament durant la restauració.
En el marc de l'estabilitat de la política econòmica i coincident amb el regnat d'Alfons XII a la Universitat de Barcelona, la Universitat de Barcelona arriba als 3.000 alumnes, ara he vist que no estan comparats amb els que havia tingut Cervera, dels 3.000 alumnes a iniciar-se al segle XX dins d'una forta centralització, la funcionalització del seu professorat i el control ideològic. El propi rector era, de fet, el delegat del ministre al seu districte, amb l'autoritat sobre tot el sistema educatiu. L'expressió, per això, quan s'ha de treballar tot el sistema educatiu de l'època, s'ha d'anar a l'arxiu de la universitat, que és on hi ha els papers de totes les escoles del districte. L'expressió recurrent per definir aquella universitat, pels seus crítics coetanis i pels propis historiadors, és la paraula mediocritat. El doctor Figueres ens ha fet un bon registre d'algunes d'aquestes bibliografies que poden trobar-s'hi. Tot i que alguns àmbits, com ara la medicina, assoliren un remarcable nivell, però, a més, perquè a més comptaren, com sabeu, des de 1909, amb el nou edifici de l'Hospital Clínic, que a més integrava la pròpia facultat a dintre. També la filologia clàssica, la química, la farmàcia o la recerca histològica, en noms com Santiago Ramón y Cajal, al costat del qual, a la fi del XIX, hi trobem professors del PES de Duran i Bas, Bartomeu Robert o Rubió i Lluc, que destaquen enmig de la rutina la funcionalització. La desaparició natural, a més, la desaparició natural per llei de vida del prestigiós nucli de professors de la meitat del segle XIX, Reinals, Milà i Fontanals, Berners de les Cases, etc., que mantenien la connexió dels nuclis culturals del país i de Barcelona, feia més palesa aquesta universitat desvinculada del quefer social i polític que ha renunciat a exercir el paper que la societat li reclama. I també en aquest paisatge, clar, també hi ha algunes gotes, no? Tots recordem el doctor Carulla, la seva presència social, l'obra de les Cases Barates, o el Martínez Vargas i el mateix Rodon de Buen anant a fer conferències a l'Escola Moderna de Ferriguàrdia, però tot són petits esquitxos, no existeix realment una xarxa que travi socialment la universitat amb la seva societat. Les dures crítiques que s'adrecen a la Universitat de Barcelona es poden llegir també, i això insisteixo, també es poden llegir com una reclamació del que hauria de fer i no està fent la universitat. El creixent moviment de recuperació nacional que enllaça la Renaixença, modernisme i noucentisme té un posicionament molt crític per la dimissió que ha fet la Universitat de Barcelona del rol que li pertocava dins la societat catalana. En uns anys que el català es constitueix en una llengua moderna i, en canvi, la universitat no respon a aquest clima que s'ha creat. En uns anys en què la llengua en la qual s'escriuen obres de referència de la literatura del segle XIX, de la literatura catalana i fins i tot l'espanyola, com l'Atlàntida, 1877, de Verdaguer, o Terra Baixa, 1897, de Guimarà. A tall d'exemple, i des del catalanisme conservador, podem llegir el 1892, ja acabant-se el segle, l'últim decenni, a les planes de la tradició catalana de Torres i Bages. Cito: convé en gran manera encaminar totes les formes a un objecte, la conquesta de la universitat. El dia que la universitat sigui de debò catalana, començarà la renaixença de Catalunya. I el bisbe de Vic, que veu les universitats convertides en altres tantes sucursals del Ministeri de Foment, recordeu que s'hi cuidava de l'educació, assenyala que la Universitat de Catalunya ha de ser el complement de la resurrecció regional. Un fet impossible, ja que la política jacobina que governa Espanya ha fet de la universitat una eina de l'uniformisme al servei d'un nacionalisme unicista, un nacionalisme espanyol, evidentment, unicista, vestit sobre la llengua, la cultura i la història castellanes, identificades com les verament espanyoles i fonamentades en el pensament ultraconservador. El noucentisme, com a moviment de reconstrucció nacional i de regeneració social, fa de l'educació un dels pilars d'aquest procés. Dins el projecte noucentista, calia assolir una universitat moderna, eficient i catalana, com una de les estructures de la vertebració cultural i científica del model del país que s'inspira.
El primer Congrés Universitari Català de 1803 havia proposat a la Universitat de Barcelona uns mínims d'incardinació en la cultura del país, organitzant ensenyament de la llengua i la literatura catalanes, del dret propi i de la història de Catalunya. Ni això va ser possible, ni això fou possible. Un congrés, aquest primer universitari, que plegà a 1.280 congressistes, que també demanava un requisit bàsic per a la reforma de la universitat, la seva autonomia. L'autonomia universitària era, com sabeu, una peça clau per a tots aquells que maldaven des dels diferents posicionaments per reformar la universitat. Entre aquests, com assenyala Eva Pons Parera, el dens projecte dels creusistes i la gent de la Institució Libre d'Ensenyança a favor de la llibertat de càtedra com a medi per redimir la universitat del centralisme i la burocràcia i la llibertat de ciència, evidentment. Enfront d'ella, un altre model, el dels neocatòlics que defensen el control ideològic i el retorn a antigues formes com la manera de preservació, la pau, l'ordre i la moral socials. I com a tercera via, la que apareix al Congrés, es defensa l'autonomia universitària vinculada a l'autonomia política. Com assenyala Miquel Puig i Reixac, el 1902, el govern, per mà del ministre del Comte de Romanones, presentà un projecte d'autonomia universitària que tot semblant recollir la reiterada demanda d'autonomia, de fet, la desneutralitza. Jo crec que algunes lleis de teòrica augment de la qualitat educativa s'hi podrien posar en aquesta línia. De fet, el que fa el ministre és fer una desnaturalització de tot el moviment universitari reformista. I malgrat això, el Senat la tomba, és a dir, la bloqueja i no apareix ni tan sols arriba als papers. Prat de la Riba tingué en la universitat i el seu projecte estatista un dels obstacles més importants. Almenys així ell el detectava. El 1910 afirmava a la Diputació, deia a la Diputació de Barcelona, al ple de la Diputació, res podem fer directament per la universitat, evidentment volia dir les de Barcelona, res podem fer per la universitat. La legislació ha fet de la Universitat Espanyola un conglomerat d'oficines administratives expendidores de patents de monopoli per l'exercici de determinades professions, amb un caràcter uniforme en tot el país, sense vida pròpia, sense individualitat ni caràcter. Fi de la cita. Calia, doncs, indefectiblement actuar des de fora per suprimir-la, per suplir-la i reforçar-la. Naixien així, el mateix 1903, els Estudis Universitaris Catalans, el mateix any del Congrés. Com a conseqüència de la no recepció per part de la Universitat de Barcelona de les conclusions del Congrés Universitari Català. Es desplegaren les disciplines de dret civil català, de dret públic català, la història de Catalunya, economia, literatura, entre d'altres. I el 1907 es creava la casa que ens acull, l'Institut d'Estudis Catalans. El segon Congrés Universitari Català, suspès inicialment per l'autoritat militar, recordeu que Barcelona es trobava en suspensió de les garanties constitucionals, s'obrirà finalment el 6 d'abril del 1918 a la mateixa Universitat de Barcelona i a més presidit pel president de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch. Si el primer congrés universitari es decidia alçar una universitat paral·lela acordada amb la realitat cultural i científica de Catalunya, el 1918 es decideix abordar la universitat, intervenir la Universitat de Barcelona, reformar-la i transformar-la des de dins. Eren les propostes i proposicions fetes justament per coneixedors de la universitat i eren d'evident caire pràctic. Tal com deien els seus organitzadors, si es volia, demà mateix es podia començar a aplicar-les per aconseguir una universitat nova. Calgué emprendre un llarg camí de posicions i accions que donessin continuïtat a la línia de canvi que descrivia el Congrés. Caldria esperar 12 anys amb una dictadura pel mig especialment combatent contra la universitat
per assolir unes cotes d'autogovern amb el restabliment de la Generalitat Republicana. L'autonomia obtinguda per la Universitat de Barcelona fou inscrita en el mateix nom de la institució i les bases organitzatives traçades al Congrés de 1918 amaren tot el seu estatut d'autonomia. En aquest moment, potser a tall de capítol, de recapitulació, valdria la pena dir-vos que aquesta visió de la Universitat de Barcelona i de Catalunya del segle XIX i inici del primer terç del segle XIX, cal fer, jo penso que cal fer-la des de el que uns dies, també anys enrere, el pare Batllora un dia em proposava per estudiar la universitat i la seva relació amb la universitat, perdó, la il·lustració i la seva relació amb la universitat, que de forma reduccionista podríem explicar-ho així. De fet, la reforma de la Universitat del 800, o per la mateixa idiosincràsia, el canvi universitari ha de començar forçosament fora de la universitat. Mireu el paral·lelisme en la il·lustració, perquè l'abordament universitari de la ciència i del coneixement i la seva relació amb el país no es pot fer des d'aquests anglis. Per tant, només es pot sorgir aquest arrelament i aquesta nova manera d'entendre la ciència i la universitat només pot sorgir fora de la universitat. Però per obrir pas al nou model, com passar amb la il·lustració, per obrir pas al nou model, aquest reformisme universitari s'ha de tornar contrauniversitari, ha de presentar un model contrari i lluitar contra aquesta universitat, però la Institució Libre d'Ensenyança és un bell exemple del que estic dient. Algunes de les nostres acadèmies d'aquesta ciutat ho són, els estudis universitaris catalans no són altra cosa que un model que s'aixeca en contra d'aquesta universitat. Però, per finalment, com deia el pare Batllori pel que fa a l'il·lustració, perquè finalment entrar a la universitat per justament canviar-la i transformar-la des de dins, amb uns anys de transició. Acabo, doncs, com deia a l'inici d'aquesta exposició, dient que vivim una època de mutacions i canvis profunds i transformacions, on s'escau reflexionar sobre tot això, on la universitat també ha de repensar-se per respondre als nous reptes i les necessitats socials que tenim hores d'ara. Moltes vegades em dedico a recordar que Henri Irene Marrou deia, amb raó, que el coneixement de la història de l'educació no tenia sols per objecte prendre consciència dels nostres orígens, sinó que aquest coneixement dels nostres orígens significava també poder alliberar-nos de la seva dependència. Per poder acceptar o canviar l'impuls de la tradició d'on venim, és a dir, per poder decidir què de bo salvem d'aquella tradició i què és el que hem de fer de nou. Per tant, per poder acceptar o canviar l'impuls de la tradició que ens ha fet, hores d'ara, ens ha fet tal com som. Aquesta penso que ha de ser la finalitat del simposi que avui ens aplega i que, a més, no només ha de passar aquí, sinó s'ha d'estendre a tota la societat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, professor González Agapito, per aquesta dissecció de l'evolució de la universitat en aquest segle i mig. I sí que hi veiem uns trets comuns, que és el desig d'assolir una universitat lliure, de qualitat, autònoma i de catalanitat. Amb aquests exemples de citacions d'en Ferran Soldevila fins a en Joaquim Xidau se'ns ha mostrat. Hi ha hagut aquest intent, sempre obstaculitzat per el que és l'autodidactisme. Em ve al cap ara quan Valentí Almirall, que ha visitat universitats d'arreu d'Europa, intenta de crear, durant a finals del sexenni, amb el seu amic Clavé, president de la Diputació de Barcelona, intenta crear una escola per ensenyaments obrers a Sabadell. Té temps de fer el pla d'estudis, però, ailàs, se li tanca. És també quan, en plena dictadura de Primo de Rivera, arran de l'afer de la UERS, diversos, uns quants, bastants professors d'universitat dimiteixen,
i m'hi deixen de sol, també, en per solidaritat amb un cas d'utilitarisme i creen una institució com tantes poc coneguda, com aquesta Escola dels Estudis Obrers de Sabadell, no arriba a funcionar, aquesta altra sí que funcionarà, que és l'Ateneum Politècnicum. És, doncs, un desig de llibertat. I aquest desig de llibertat s'emmarca amb un nom que m'ha agradat especialment que cités, que és el dels germans Xirau. Bueno, eren uns quants els Xiraus, tant que el Benegre encara els hi feia l'obra de mà dels Xiraus Palaus, Josep i Joaquim. Joaquim publica, abans de la seva carrera universitària a Mèxic, publica un article a la premsa catalana de l'exili, penso que és de memòria la revista dels catalans d'Amèrica, i precisament parla de la universitat. Aleshores hi apareix aquest desig d'universitat. I bé, és la presència, per tant, que ens en parlarà en aquesta tarda, amb els professors Albert Ribas, que tancarem el que és el període d'abans de la Guerra Civil, les conseqüències que tindrà l'acció militar amb el professor Jaume Cladet i, per acabar, la transició i la democràcia amb el professor Enric Argullol. Ens trobarem, doncs, aquesta tarda, a les 4 de la tarda, aquí mateix, i els agraeixo molt la seva participació amb els ponents i a vostès la seva assistència, i fins a la tarda a les 4.